A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. Benvinguts a la segona edició del podcast Converses amb Jove Cambra. Soc Paula Sánchez, la presidenta de la JCI Tarragona, i en aquest nou episodi parlarem sobre el món de la moda i com aquest afecta el medi ambient amb la col·laboració d'Ariadna Bustamante, directora del projecte Moda por el Clima, i, com no, de la mà de la nostra júnior i bons sentits. Bona tarda, Paula. Doncs mira, abans de que comencem explicaré sobre què tracta aquest projecte per introduir bé el públic en ell. Moda pel Clima és un projecte que sorgeix de la mà dels nostres companys de Barcelona i consisteix en l'intercanvi de prendes de roba amb l'objectiu de reduir l'impacte que genera la indústria tèxtil. L'any passat el van posar en marxa i puc dir obertament que en aquest 2024 tornarà a haver-hi sessions. Així que si voleu renovar l'armari sense gastar i alhora reciclar, ja sabeu, estigueu atents a les xarxes de la JCI Barcelona. D'aquesta manera, els avantatges que comporta aquesta pràctica serveixen per combatre un tema que cada vegada es va fent més notori i és la crisi climàtica. Llavors, amb un petit gest com aquest, ja estaria aportant. Ariadna ens explica quins avantatges té la seva idea. El benefici principal és el de reutilitzar les prendes per a reduir de manera indirecta l'impacte medioambiental generat per la indústria de la moda plantejant una alternativa de consum més responsable. A mi la veritat que em sembla una superbona idea. A més, avui dia podem veure com aquesta dinàmica funciona com aplicacions de Wallapop. Que de dir que el seu anunci, xapó, sigui el discurs aquest de que realment no existeix algo nou com a tal i per tant lo de reutilitzar no és tan dolent com molta gent podria pensar, ojo. Però clar, això a la vegada és tot un repte, perquè ens estem enfrontant al fenomen de la fast fashion. Exacte, i les plataformes com TikTok o Instagram, amb tota aquesta revolució dels influencers, ha incrementat aquest consum massiu. Totalment. Ho penso i la veritat que no sé ja quants vídeos hauré vist d'aquestes persones obrint paquets o bosses del Shein, i és que és una flipada. I, vale, vull dir, moltes vegades són les mateixes marques que els hi donin, no, aquests productes per a que facin les seves influències i tal, però segueix sent massa excessiu. Sí, sí, i és això precisament el que dona peu a aquest fenomen. Fa poc vaig llegir un article on ho comentaven i em sembla superinteressant perquè al final el que fan és crear-te una necessitat que es pot complaure al moment. Que t'ha agradat una cosa al Shein, doncs no t'has d'esperar, només t'has de descarregar l'aplicació i ho tens. Per no parlar de lo barat que surt comprar. Sí, potser acabes tenint lucazos per a qualsevol event i tot a un preu. I clar, això augmenta la compra massiva, perquè anem a ser sincers, ningú compra una sola peça al Shein. Això es prefà que tinguis tot l'armari ple i que no utilitzis quasi el que hi tens. O sigui, que la moda low cost s'ha anat introduint superbé. Totalment. A més, a la gent que segueix la moda li surt més a compte comprar-se un jersei d'imitació de 3 euros del Shein que un de 40 euros. Però si parlem de les conseqüències, doncs la cosa ja canvia. El resultat de tota aquesta producció de roba que es crea suposa per al medi ambient una gran emissió contaminant. Bustamante ens dona algunes dades esgarrifadores de la indústria fast fashion. Nos motiva a ser parte del cambio, que con nuestro granito de arena podemos cambiar mentes, en este caso a que las personas sean más conscientes al momento de querer comprarse una prenda y tengan una moda más sostenible. Llavors, el consum descontrolat de l'aigua, les substàncies tòxiques que s'utilitzen en l'elaboració dels teixits, la seva transportació i l'alliberació de microplàstics, microplàstics que després acabem consumint, ja que a l'hora de la seva neteja acaben directament al mar, són un gran problema. Si fem una ullada a l'últim informe de la ONU sobre les conseqüències de la fast fashion, comenten que entre el 2000 i 2015 la producció de la roba, o sigui, s'ha duplicat. Segons aquestes xifres, es compra un 60% més i això és una causa dels costos baixos, que com he dit abans, això fa, no, de que la gent compri massiu, però tot té, o sigui, tot va lligat a la qualitat de la peça. Al final això és un altre element que fa que es consideri que sigui, no, com roba desechable. Aquesta és una altra, roba transparent, jerseis que no són com els que veies a la fotografia, no és la teva talla perquè en què tingues un braç algo més doble ja no te va bé,
i moltes més. Bueno, veig que has tingut bones experiències. Però ara m'agradaria entrar una mica en debat seguint aquesta línia, perquè es tracta d'un tema que veig moltes vegades a les xarxes i la veritat que porta una controvèrsia. Que el fenomen fast fashion és un problema, vull dir, és un fet, això està clar. Però què passa, per exemple, amb la gent que en una tenda física no té la seva talla? Llavors, plataformes com Shein és com l'única opció que tenen realment per a poder comprar. I potser això sona una mica, no?, com brut i tal, pel que vaig a dir, però és que fins fa poc la roba accessible per a la gent grossa, o sigui, era horrible. Sembla com que segons el teu tipus de cos, pots aspirar o no a vestir d'una forma i tot dependrà del tallatge que les tendes físiques decideixen tindre. Molt bona qüestió, Paula. Estic d'acord en tot el que has dit i al final hi ha diverses qüestions on per una banda té una part positiva però la negativa hi pesa més. Un altre factor negatiu seria que pot ser que cala més a la gent són les condicions de treball en què es troben les persones en aquestes empreses de roba low cost. Viuen en la precarietat fent 16 hores al dia per un sou míser, per no parlar de l'explotació infantil que hi ha. Però què podem fer per a combatre, no?, aquests mals hàbits en matèria de la moda i el consum? Ens ho detalla la mateixa impulsora del projecte, Ariadna Bustamante. Esta industria hoy es responsable del 10% de las emisiones mundiales y del 20% de la contaminación del agua en el mundo, lo que supone agua suficiente para saciar la sed de 110 millones de personas durante todo un año. Està clar que nosaltres, la ciutadania, podem fer coses per reduir l'impacte, però com sempre ho dic, aquí qui té realment un paper important i que pot iniciar un canvi real són les mateixes empreses que ho fan. En el cas d'Espanya, vaig llegir que s'havia implementat de forma definitiva una cultura de reciclatge que a més està recollida a la llei de residus i que té dos clars objectius cara al 2025. Exacte. La idea és prohibir per complet la destrucció dels excedents i fixar com una obligatorietat la recollida selectiva de tèxtils. Podem dir que el 2023 es van apuntar 7 multinacionals per impulsar el reciclatge al país. Per tant, fins que aquests projectes a gran escala sorgeixin i van fent, de mentre podem anar introduint actituds amb consciència com el projecte de l'Adriana Bustamante, que ens motiven a voler fer un canvi. Para combatir, las personas tienen que empezar a comprar menos y a reaprovechar sus prendas. También comprar prendas de segunda mano. También realizar intercambios de prendas como lo estamos planteando en nuestro proyecto. I fins aquí l'episodi d'avui. Adeu, adeu, això ha estat Converses amb la jove cambra. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i als principals distribuïdors de podcast.